vins del bon preu esclat entre 5 i 7 euros que no et pots perdre. Som-hi! Ei, titis, això no us ho podeu perdre. 6,25 està superbé. Els nanos blanc, un vi blanc fet de Macabeu a la Déu Conca de Barberà. És un vi jove, fresc i untuós que us quedarà superbé amb formatges tendres com el formatge Il·lusió fet amb llet de cabra. Un altre vi que no et pots perdre ni de conya és el Boli d'Ol. Només val 5,45. És un vi blanc suau i floral de la Déu Catalunya. Et quedarà molt bé amb formatges amb una mica més intensitat com el Cambozola, que és un formatge blau untuós i cremós d'origen alemany. I per suposat, no et pots perdre el Boli d'Ol negre, que només val 5,45 també. És un vi negre de la Déu Catalunya amb una mica més d'estructura, però suau en boca, Quedarà molt bé amb formatges semicurats com l'Urgèlia, que és un formatge de vaca cremós que quedarà de conya amb aquest vi. Vale, nenes, el càtar està de conya. 5,49. Un vi negre de la Déu Montsant, fet amb garnatxa i carinyena. És un vi amb una miqueta més de cos, us quedarà molt bé també amb formatges curats, com el mític Parmigiano Reggiano. I anem cap a l'Empordà amb l'indispensable negre, un vi amb un preu brutal, 5,25. És un vi fresc, equilibrat, amb molts aromes de fruita vermella, de conya, amb formatges curats com l'obac.